decidit atorgar el Premi d'Honor 2019 al senyor Juli Mirà. Va fer moltíssima il·lusió, però per una raó molt simple. Perquè és una cosa feta pels professionals, pels teus companys. I això val molt, això val moltíssim. Així és. I la veritat és que per a mi va ser una alegria molt gran. Sí que eres molt estimat ací a València, pels teus companys. Et sents estimat? Sí. Ho notes? Sí, no només ho noto, sinó que em pregunta per què. No. Potser sí que és una bona persona, un bon company? No ho sé, jo crec que una miqueta de cada cosa, tampoc... Però per res en definitiva, crec jo, perquè dic, bueno, pues com tots, no? Esta nit no hauria d'estar així. No, perquè el que vull dir és que si la meva vida haguera continuat el camí que va començar, jo avui seria un empleat de banca jubilat i no estaria així, evidentment. Aleix, va, puja. Puja. Que estàs menjant poma. Com li diuen, Juli? Chico. Chico. Xiquitín, ara vine així. Puja. Vale. Hola. És molt acomplit. Vaig tindre la sort d'estar en el lloc adequat i en el moment oportú. Com va ser això? Bueno, això que Lluís Miquel em va proposar deixar-me al banc i anar-me'n allí. I això vaig fer. I ja em va apoyar, la família em va apoyar. Pesa molt tindre una família que mantindre? Sí. Llançar-se a un treball que no tens res assegurat? Clar, tu replanteges molt. Però quan el cuc és tan fort i pica tan fons... I quan vaig començar jo a doblar en València, jo m'anava tots els dies a València, i eixia del banc a les 3, i menjava un bocata i conduint, i em tirava 2 hores d'Alcoi a València, 2 hores llargues. Què tenim els actors? Que puges a un escenari, se te'n va tot, se te'n va la febre, se te'n va el cansanci, se te'n va tot. Sí, no, però això té una explicació científica. Ah, sí? Sí. Quan una persona està en l'eufòria de la creativitat, i aquest cos reacciona d'una manera generant endorfines. Vull dir, jo he fet una funció de teatre en un còlic de ranyó. Important. I el Miguel Luna em va dir comença, ja veurem. Si hi ha que suspendre, suspèn. Tranquil, no preocupes de res, però tu comença i ja veurem què passa. I efectivament, el cos va començar, jo vaig començar a dir pecadores, disparant el revòlver i tal. I el cos comença a reaccionar a tot això. Se passa el dolor, entra el personatge i ja viure, i a treballar, i a fer el que tenies que fer. Com te prepares un personatge? Sempre tenim que tindre clar, jo tinc clar que tots tenim dins de nosaltres mateix un punt de tot. Vull dir, som una mica mentirers, som una mica bons, som una mica assassins, som una mica de tot. Què passa? El resultat de qui som, de com som, és en quina quantitat som més de cada cosa. Veus? Qui podria dir que jo podria ser un pederasta? I a més un traficant, i a més un mafiós, i a més un cacic. Som de tot. T'has de conèixer tu i tens que saber on tens totes aquestes tecles per pulsar-les en el moment que fas falta i treure-ho. Treure el personatge. Això fa por, no? No, gens. Que és una aventura meravellosa. Eres conegut en Barcelona? Sí, en Catalunya? Sí, de vegades estava fent... Vam estar vivint allà en una sèrie, La Riera, i és baixar en Sants, baixar del tren en Sants, i que el reconeguen i que el diguen i que tal. I això t'ompli d'alegria, clar. Sí. També m'ha passat en Madrid, I en València et coneixen?
No tant. No tant. A mi em coneixen més en Madrid i en Barcelona que en València. T'haguera agradat ser profeta en la teua terra, des de la teua terra? Per què? Sí, és que són coses que si venen bé, bé. I si no venen bé, doncs no, tampoc fan falta. Què és el que passa en València? Que sempre hi ha algú, per H o per B, que s'encarrega de que estiguem contínuament partint de zero. Quan comencem a despegar una miqueta que pareix que l'helicòpter vol pujar i pum, a terra. I sempre és per les circumstàncies més honorables. I una merda. Honorables. I una merda. És per qüestió de pasta, per qüestió de política i per qüestió d'història. Sempre igual. Juli, no penses que un bon actor, a part de ser un bon actor i un bon professional, ha de ser un bon company? Sí. Mira, això m'ho va dir Ovidi Montllor, quan vaig rodar amb ell, Héctor. El secret per estar a bé en la major part de la gent és ser generós a l'hora de treballar. La generositat s'aprecia moltíssim. Has dit que no moltes vegades? Poques. I per què? Perquè tots els personatges, o quasi tots, tenen algo per poder investigar-los. Té que ser una cosa molt insensata. I per diners has dit que sí? Alguna ocasió. Però no només. No només per diners. Ja per diners sí, perquè ja això, o faig això o faré com Paquito Algora. Recorda que estava remuntant amb ell i un dia portamos del rodatge que no me llame fulanito, que era un director deleznable, porque tendré que decirle que sí. Vale. Sí. I això ho he pensat alguna vegada jo també. Un somni. En els Estats Units, en la professió, els majors avui, que avui són molt majors, que han sigut grans estrelles, continuen treballant igual. Així no. Així, al meu representant li pregunten el primer que res, quan ell m'ofereix per qualsevol cosa, li pregunten «Però Juli está para hacer algo todavía?» És increïble, però és així. A mi em va tocar un dia, a les 2 del matí, un amic de la professió, Antonio de Chen, Antoñito, ¿qué voldrá este ara? Diu, oye, Juli, tú no te has muerto, ¿verdad? Digo, hombre, don Antonio, ni se me ocurriría tomar tal decisión sin consultarla contigo antes. O sea que no, tranquilo. Estaba aquí con uno que ha hecho una peli y que te quería para su peli. Pero le dijeron que te había muerto. Y estaba discutiendo yo con él, y digo, que no se ha muerto, coño. Tu vas guanyar la Ninfa d'Or del Festival de Monte Carlo com a millor actor. Això t'ha dit de molta gràcia, perquè m'ho fan dir per telèfon. Jo estava anant a Madrid a rodar Cuéntame. I recorde que els de Cuéntame els ven, i jo tendría que estar hoy en Monte Carlo, porque Pero ¿por qué no lo has dicho? Lo habríamos puesto otro día. Clar, és un premi molt important, Juli. Sí, deu de ser-ho. Però per mi l'important és treballar. Era treballar. Juli, a tu, com t'agradaria que es recordaren? Un professional que ama profundament, professa un amor desmedit per la professió i per l'activitat.
Jo vull donar-te les gràcies per deixar-nos Plaer. estar en ta casa. Un plaer compartir amb vosaltres ma casa i el que tinc, vaja. I gràcies pel teu treball, Juli. Gràcies a vosaltres.